Hi ha moments en què els llocs deixen de ser només espais i ens ajuden a connectar amb la natura. Això és Waterwall, una iniciativa d'Aigües de Barcelona que transforma els murs en llenços. I ara és el dipòsit de la Central Finestrelles, davant del Pediatric Cancer Center Barcelona, de l'Hospital Sant Joan de Déu, on un mural pren forma. L'artista, Alba Fabra, ens convida a imaginar un estany envoltat de vida, que omple de calma i tranquil·litat l'entorn i converteix en bellesa la rutina. Amb cada traç l'ambient es torna més càlid. Amb cada pinzellada la natura s'uneix a l'art. Així connecta el paisatge amb el cicle vital de l'aigua i amb cada gota, cada color es reinventa. Fins ara, Waterwall ha deixat empremta a Sant Joan d'Espí, Barcelona, Esplugues de Llobregat i Badalona. I aquí, davant del Pediatric Cancer Center Barcelona de l'Hospital Sant Joan de Déu, Waterwall fa un nou pas, perquè cada mural és un recordatori de la nostra connexió amb l'aigua, la natura i el món.